Després de la traïció de l'ésser humà al seu creador, Déu i les seves estimades criatures són separats per la desconfiança i la por que ha provocat el pecat. Quan en Gènesis 3 Déu pregunta a Adam on és, Adam reconeix: tenia por i m'he amagat. La por és una emoció que contamina la raó i la imaginació. Tot d'una, a Déu se'l percep com a enemic. Segur que a tu també t'ha passat, que quan no fem bé les coses tenim por de les conseqüències o de les represàlies. En Mateu 25:25, a la paràbola dels talents que va relatar Jesús, el que va rebre un denari per gestionar-lo reconeix: vaig tenir por i el vaig amagar. Va tenir por de l'amo del seu talent, perquè no li havia obeït, perquè havia traït la seva confiança. La traïció i la desobediència produeixen por, però la por prolongada, a la vegada, també produeix rebel·lió i iniciatives nocives. Vegem un exemple. En Gènesis 10, del 8 al 9, diu: Cus també va engendrar Nimrod, el qual va començar a ser poderós a la terra. Ell va ser intrèpid caçador enfrontat a Javé. Per això es diu, com Nimrod, intrèpid caçador enfrontant a Javé. El nom Nimrod ve del verb hebreu marat, que significa rebel·lar-se. Llavors, el nom Nimrod significa ens rebel·larem. Quan a Déu se li percep com a enemic, a l'ésser humà li queden dues opcions: la por o la rebel·lió. Des que el pecat va afectar la humanitat, la història de l'ésser humà està marcada per la rebel·lió i el tenia por i m'he amagat. Per això, la gran majoria de les religions estan caracteritzades per la por. Els que tenen por de Déu intenten arribar a fer les paus amb ell a través de rituals i supersticions per alleujar la por del càstig o mitjançant la confrontació, fent el contrari a la voluntat de Déu. L'amor produeix confiança i proximitat. La por, l'oposat. Contràriament al que l'home pensa, Déu és el que pren la iniciativa i va buscant a l'ésser humà. Aquest és el retrat de Déu des de Gènesi fins a l'Apocalipsi. Déu cerca mostrar a l'ésser humà amor, confiança i proximitat. Déu cerca l'ésser humà que té por i que s'amaga. Et convido a aprofundir un text relacionat amb un d'aquests episodis. El poble d'Israel estava vivint la dura esclavitud a Egipte i llavors Déu es compadeix de la condició en la qual estava Israel i els promet, en Èxode 6, del 6 al 7, el següent: us trauré d'Egipte, us alliberaré de la vostra servitud, us redimiré a braç estès i us prendré pel meu poble i seré el vostre Déu. I llavors Déu es revela a Israel tal com està. Déu ha revelat al poble d'una manera específica perquè ells entenguin qui era Javé. Èxode 19, del 16 al 20, diu: va esdevenir que el tercer dia, quan va venir el matí, van venir trons i llamps i espès núvol sobre la muntanya i so de trompeta molt fort, i es va esgarrifar tot el poble que hi era al campament. Tota la muntanya del Sinaí fumejava perquè Javé hi havia baixat al seu damunt a foc, i el fum pujava com el fum d'un forn i tota la muntanya tremolava en gran manera. El so de la trompeta anava augmentant en extrem. Moisès parlava i Déu li responia amb veu tronant. Quina va ser la reacció del poble d'Israel? Pots veure-la en Èxode 20, del 18 al 19. Quan els israelites van escoltar els trons i el toc de trompeta, i van veure els llamps i el fum que cobria la muntanya, van sentir molta por i es van mantenir lluny d'allà. Després van anar a dir-li a Moisès: és millor que siguis tu qui ens parli. Digues què hem de fer i et farem cas. Si Déu ens parla, morirem. En altres paraules, tenia por i m'he amagat. Déu ens farà mal. Cal tenir-li por. La condició d'esclavitud va fer que la por penetrés totalment la seva existència. El propòsit d'aquesta manifestació no era que el poble tingués por. Era sols una demostració
que tenia per objectiu deixar en ells una empremta inesborrable de la grandesa, la glòria i la santedat de Déu, una cosa que ells, en la seva cultura, poguessin comprendre. Per això Moisès, que coneixia més íntimament a Déu, els va dir en Èxode 20:20, «No tingueu por, perquè per provar-vos ha vingut Déu, i perquè la seva por estigui davant de vosaltres, perquè no pequeu». En altres paraules, no tingueu por de Déu. Temeu més aviat el pecat. El pecat és el que us pot matar, no Déu. Perquè el poble d'Israel deixés de tenir por, poc temps després d'aquesta manifestació gloriosa, Déu convida a Moisès, Aaron, Nadab i Abiú i els 70 ancians d'Israel que pugin a la muntanya, a la mateixa muntanya que estava embolicada amb la manifestació de la glòria de Javé. Diu el text d'Èxode 24, del 9 al 11. Després, Moisès i Aaron, Nadab i Abiú i els 70 ancians d'Israel van pujar a la muntanya. Allà, tots aquests israelites van veure la manifestació de la glòria del Déu d'Israel, van menjar i van veure en la seva presència, i Déu no els va fer cap mal. Déu va crear una oportunitat perquè deixessin de tenir-li por i perquè coneguessin millor qui era ell. El poble va veure que aquestes 74 persones van estar en la presència de la glòria de Javé i no els va passar res. I no només això. Poc després, Déu li diu a Moisès, a Èxode 25:8, que facin un santuari per a mi i viuré enmig d'ell. L'ideal de Déu és la relació abans que qualsevol altra cosa. Per això va voler que la seva glòria estigués enmig d'ells, perquè es familiaritzessin amb ell, perquè ells coneguessin millor a Javé, per eliminar la seva por. El Déu Totpoderós els estimava tant que no solament els havia alliberat i s'havia revelat, sinó que vindria a viure amb ells. T'imagines? Al llarg de la història de la revelació, contínuament, Déu repeteix una i una altra vegada a través de les seves promeses: «No tinguis por, jo sóc amb vosaltres per fer-vos bé, perquè posaré els meus ulls sobre vosaltres per bé. Us edificaré i no us destruiré, us plantaré i no us arrencaré, us donaré un cor nou perquè em conegueu i que sapigueu que jo sóc Javé, i em sereu per poble, i jo us seré per Déu», com ho veiem a Jeremies 24, del 7 al 8. I és que, per eliminar la por a Déu, l'únic que necessitem és conèixer-lo millor. Com? Mitjançant l'estudi de la seva paraula, sobretot de la revelació del seu caràcter a través de la vida de Jesús, pregant, passant temps en la natura, que és un altre important llibre de text, passant temps de qualitat en la seva companyia. Déu no es va limitar només a certs moments de manifestació de la seva glòria o a la revelació de les seves promeses. Va donar un pas gegantí en la història, perquè no et càpiga el menor dubte, per petit que sigui. Per això, Joan 1:14 diu, «Llavors, el que és la paraula es va fer home i va venir a viure entre nosaltres. Estava ple d'amor inesgotable i fidelitat, i nosaltres hem vist la seva glòria». Déu és el que pren la iniciativa d'apropar-se molt més a l'ésser humà, d'acostar-se a tu. I com diu Joan, estava ple d'amor inesgotable i fidelitat. Aquest amor incondicional i inesgotable produeix confiança i proximitat. Aquesta és la veritat sobre el Déu de la Bíblia. Aquest Déu d'amor no has de tenir-li por. Saps, la paraula religió prové del llatí religare, que significa tornar a lligar, o del relegere, que significa tornar a unir. En els dos casos, la semàntica de la paraula és la mateixa: refer una relació trencada, restablir les bases d'una amistat destruïda, tornar a unir a dos amics. Aquest significat de la paraula religió quadra perfectament amb la iniciativa de Déu des de Gènesis fins a l'Apocalipsi. Déu cerca l'ésser humà que té por i s'amaga. Per aconseguir aquest objectiu, s'encarna, es fa home, per mostrar-li a l'ésser humà confiança i proximitat amb el propòsit de refer aquesta relació trencada, restablir les bases d'aquesta amistat destruïda i tornar a unir, en amistat, a Déu i la humanitat. Per això Jesús digué als seus deixebles en Joan 15:15,
Vosaltres sou els meus amics, perquè us he explicat tot el que el Pare em va dir. L'única cosa que necessites és conèixer millor a Déu, perquè tingues en compte que hi ha diversos factors que influeixen sobre la teva percepció de la realitat i, per tant, sobre tots els conceptes espirituals que trobis en l'Escritura. Et donaré 5 exemples d'alguns dels factors que influeixen en la imatge que et pots formar sobre Déu. La cultura en la qual vius, la tradició, l'església, la família i les experiències personals. Si no coneixes bé a Déu, aquests factors poden produir malformacions en la teva imatge, en les teves idees sobre Déu i en la teva fe i relació amb ell. Què és el que motiva la teva fe o la teva religió? L'amor? O la por?